La característica més important és que ha de ser una unitat oberta. I això què vol dir? Doncs que els pacients han de poder consultar-nos qualsevol dia de la setmana amb un horari preestablert, que normalment és entre les 8 del matí i les 3 de la tarda. I les vies de contacte són a través d'un telèfon o d'e-mail. En el moment del diagnòstic, als pacients se'ls dona una targeta on hi ha els noms dels metges responsables de la unitat i ens han de poder localitzar qualsevol dia de la setmana. És una malaltia que els pacients sabeu perfectament que va a brots i no té cap sentit que tinguis una visita preestablerta un dia que estàs perfectament bé i, en canvi, el dia que estàs malament no puguis contactar amb el metge o amb l'infermera que està portant la teva malaltia. Per tant, és absolutament indispensable que sigui una unitat oberta. De fet, no ens haurien acreditat si no fos així. Després, una cosa que és molt important és que hi hagi una relació fluida entre el servei d'urgències i la unitat. Els pacients, pel que sigui, han d'acudir a urgències perquè a vegades passa, malgrat que sigui una unitat oberta. Del servei d'urgències immediatament han de poder contactar amb nosaltres. També hi ha d'haver una molt bona relació amb la planta d'hospitalització i, sobretot, una relació fluida amb atenció primària. Els auditors que auditen les unitats de malaltia inflamatòria precisament verifiquen que aquests circuits funcionin adequadament.